Cap a 2:15 del matí, l'Institut Celestí Ballera de Granollers s'ha omplert de docents d'arreu de la comarca que s'han sumat a la convocatòria de vaga. Amb el lema "Més recursos i menys discursos", han encartellat les portes de l'exterior del centre educatiu com a protesta per la situació que denuncien que viuen actualment a les aules. Unes accions que han tingut el seu plat fort al Vallès Oriental aquest dijous, però que van començar a principis de setmana. El que s'ha preparat durant aquesta setmana són talls de carreteres, marxes lentes i sobretot fer-nos notar molt amb el tema famílies també, on hem fet molta propaganda, hem fet manifests perquè puguin entendre el perquè d'aquestes vagues i d'aquestes reivindicacions. Tallant puntualment les vies de circulació del municipi, els manifestants s'han desplaçat fins a les seus de comissions obreres i UGT, on han protagonitzat una assentada i ha tingut lloc la lectura d'un manifest per reclamar mesures urgents per revertir la situació. Fa la sensació que hem estudiat una carrera totalment diferent al que ens demana el departament. Llavors, el nostre dia a dia, evidentment, és molt frustrant, perquè tenim una complexitat que cada vegada és més gran, una diversitat molt heavy, i que se'ns continua demanant el mateix i fins i tot més. I només ens arriben formacions per, valga la redundància, no? Per formar-nos, però no se'ns donen hores per millorar la nostra feina, per poder programar millor, per poder programar més. La mobilització ha continuat amb el tall a la Ronda del Sud de Granollers en una marxa que ha recorregut diversos punts de la ciutat. Finalment, els manifestants s'han dirigit a l'escola Joan Solans, punt de trobada de les diferents columnes de manifestació provinents del Vallès Oriental.